El gabinet del govern de Cameron ha necessitat 2 hores per posar data al referèndum sobre la continuïtat del Regne Unit a la Unió Europea. Serà el 23 de juny i el govern donarà suport al sí. La decisió estava pràcticament presa després que ahir la maratoniana cimera del Consell Europeu, a alta hora de la nit, arribés a un acord per evitar el Brexit, la sortida del Regne Unit de la Unió Europea. Es concedeix als britànics un estatus especial dins la Unió i entre les mesures més controvertides es permet limitar durant 7 anys algunes ajudes socials als treballadors comunitaris que emigrin al país. A canvi d'això, David Cameron defensarà amb cor i ànima, ha remarcat, la permanència del Regne Unit dins la Unió Europea. Crec que som més forts, estem més protegits i millor dins una Unió Europea reformada. I per això faré campanya amb tot el meu cor i ànima per convèncer els britànics que quedin a la Unió Europea reformada. Cameron ha assegurat que l'economia britànica està protegida des de fora de l'euro, amb el reconeixement de la lliura esterlina com una de les monedes de la Unió i el compromís que els contribuents britànics no hagin de pagar rescats de l'eurozona. Després d'aconseguir l'acord, Cameron es va posar tot d'una a fer campanya a favor del sí. Hi haurà gent del meu partit i d'altres partits discutint els dos bàndols del debat. I això és correcte, perquè és un moment històric per al Regne Unit. El president de la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, ha puntualitzat d'avui que l'acord no permet que el Regne Unit tingui dret a veto contra l'euro, per la qual cosa no podrà influir en la integració de l'eurozona. L'acord entre Londres i els 28 no serà vigent si el resultat del referèndum britànic és contrari a continuar a la Unió Europea.